I l'endemà, com cada any, el Dia de Reis, polítics, artistes, periodistes, fan de tots improvisats per donar vida als personatges de Llorenç Moya. Avui a l'assaig general ja n'han pogut veure un pessic, un rei Herodes, necessitat de raó i poder. La meva paraula! I Crist seré company. Una civila pacifista acostumada als escenaris. I una llibretera doctora de la llei són només alguns dels personatges que representaran l'adoració dels Tres Reis d'Orient dia 6 de gener a Ses Voltes. La funció, dirigida pel grup de teatre Taula Rodona, arribarà amb aquesta funció a la 26a edició. Volem? Tu, amor, no em menjaries. Mentre no m'han cregut que del meu dietari fet de sang de llistre. El teu plat de...